davant de les xifres en les que ens trobem i la bona recuperació del tràfic aeri després del Covid, sí que és important també començar a pensar no només en el volum de passatgers, sinó també en la qualitat de la nostra xarxa, no? En la qualitat de les connexions i la capacitat de poder volar des de les Illes Balears a la resta del món, no només als mercats turístics. Doncs hem de donar també servei a les nostres empreses i la gent del territori.